Hola, bona nit, benvinguts a l'espai de l'entrevista. Avui tenim amb nosaltres a l'Anna Estany, la comissària del cicle Cardedeu amb l'Art Vigent. La tenim aquí perquè, com suposo que ja sabeu, aquests últims dies hi ha hagut una polèmica al voltant de la intervenció d'en Raül Huerta a la capella de Sant Corneli. Recordem que durant 2 mesos va estar tapada amb una lona blanca i recentment, fa un parell de setmanes, doncs, va ser retirada, doncs, sembla que perquè els veïns es van queixar i doncs, l'Ajuntament i el Museu van decidir retirar-la abans d'hora. Tenim nosaltres a l'Anna. Anna, bona nit. Gràcies. Hola, bona nit. Què tal? Com va anar tot plegat? Com us en vau assabentar? Quina va ser la vostra reacció, tant teva com la del Raül Huerta, l'artista? Com va anar? Bueno, des del mateix dia, em sembla, el mateix dia que el Raül va fer l'acció d'embolicar la intervenció, de fet, això és una intervenció, la va embolicar el dia abans. Pensàvem, bueno, fes-ho el dia de la inauguració, que també serà una mica performàtic. No, que vull estar segur que quedi bé. Perfecte. Llavors ja algú ja va escriure la llista, ja passava per allà i he trobat un paquet o un llençol, no sé què en deien, no? I vam dir, mare meva, ja començarà la polèmica. D'alguna manera, totes les exposicions, tant la primera com l'última, les que més, les del mig han quedat una mica més difoses, potser, o més, com que hi havia alguns elements que es podien reconèixer, pintura, objectes, però aquesta primera i l'última, després ja en parlarem, han sigut a tenir aquest punt de treball amb el públic, no? De treball reflexiu. Això també vol dir polèmica, si no, esclar, no. Si hi ha una cosa que és molt normal, doncs potser no, es passa desapercebuda, no? I la idea de Raül, que era embolico la capella i tenia un projecte aprovat pel museu, davant del mateix col·laborador nostre en el catàleg, el Martí Sunyol, i la directora del museu, doncs van aprovar aquesta proposta veient que embolicava la capella, no es podria entrar, no? En aquest cas. Doncs ja vam començar a sentir, i es veu que l'endemà, cua de gent ja al museu, ja dient que és això, que no ens agrada, que ho treguin, que no sé quantos. Fins i tot m'havien arribat a mi també a dir, treu aquell drap. O sigui, primer bon dia, després, com em dius, ara què tal, i després veurem de què parlem, no sé si del drap o de què. Vull dir que sí que sabíem que hi havia ja bastant merder. També algunes entrevistes amb la gent del museu ja havien dit que es fa malbé, que no sé què, quantes, que es desgrapa. Bueno, el Raül pretenia, i també ho va explicar, jo poso una tela en blanc, embolico la capella, d'alguna manera faig una reflexió de què havia sigut antigament la capella, què havia sigut doncs, l'església, no? La política, perquè també havia sigut una presó. La pròpia exposició es titula La repressió, amb la qual ja diu moltes coses, no? I fa això, llavors ja sé que hi ha un drap aquí, o una roba, un llençol, o com li vulguin dir, on tothom podrà dir el que vulgui, i aquest drap serà un mirall, de fet, un reflex de les vostres opinions, o sigui, estava dient que segurament acabaria el dia del dia 27, que serà aquest diumenge, a ple de pintades, dient, esto es una xorrada, esto no es arte, tot això que estan dient, per la qual per darrere, o sigui, per què no s'escriu en aquella tela, que és això, en un paper en blanc, o una tela en blanc, no? No es va aconseguir aquest objectiu, que és el que tenia clar el Raül, el que pensava, el que preveia. Mm-hmm. Per tant, sí que es buscava una mica la polèmica, sí, no? Sí, sí, no, la reflexió, el diàleg, no? Mm-hmm. Tu poses un objecte allà i, clar, normalment quan anem a veure pintura, escultura o art, en general, mirem, perquè estem acostumats a només mirar, no? I bé, ens agrada, no ens agrada, no sé què, ja sabem que això, ja i a més és molt respectable que la gent no li agradi, és que és perfecte perquè no ha d'agradar a tothom, no ens agrada tot a tots, no, ni una pel·lícula ni, ni una altra cosa, no? Però en aquest cas, jo penso que en aquest cicle, torno a repetir, mm-hmm. els quatre hem treballat un tema que és el procés. Per tant, el procés i un treball que sabem com comença, però no sabem com acabarà. Què és el que ha passat aquí, en aquest cas, no? No ho sabíem que passaria això. I anava bé que es anava escalfant aquí el tema, que si les grapes, que si no sé què, que si una pintada el dia de la inauguració, que vol que la repeteixi, que si una altra al cap d'uns quants dies, que tampoc cal que la repeteixi. Però repeteixo i dic, no la va escriure el Raül, que alguns han dit que el Raül ho escrivia. Per favor, això no entra en els nostres plans, no? Ell només posava la roba i d'alguna manera feia aquesta reflexió, no? I se n'hi fot, llavors la fa invisible. Però fer-la invisible, el que he aconseguit i el que ja pensava, més que la feia encara més visible, o sigui, ostres, s'ha parlat d'aquesta capella, mare de Déu, eh? O sigui, cada dia, cada instant, sí. I pel que sigui, no? Per tant, hem aconseguit, jo dic, jo estic encantada, tinc un dossier de documentació, tenim el Raül i jo, de coses que hem anat recollint de diaris, de les llistes, de la televisió, de la ràdio, de, bueno, una passada, no? D'opinions, no? Penso que és el treball, així com la Luz, que després parlarem d'ella, va fer el mateix i ella mateixa feia un diari i anava aconseguint un objecte. Ell, doncs en aquest cas, no és d'aquesta manera el seu treball, no és escrit, no és un treball amb text, sinó
més fotogràfic i he anat documentant tot el que ha anat passant allà, no? Fotogràficament i en premsa, és diferent. Però que s'ha aconseguit sempre aquest procés, que també, això no sé si ho entenem, no, si no sé si s'acaba d'entendre que l'art contemporani ja no és només un objecte maco o que ens interessi des del 1900, i vull tornar a repetir que ho he dit tota la vida, i és la primera que faig jo a la classe a l'institut. Hi ha una cosa que és el vàter, l'urinari públic de Marcel Duchamp. Això es va posar en una galeria, en un espai d'arts, en una fira, al costat de quadres, escultures i pintures, i això, amb una firma, una signatura falsa. Doncs des d'aquell dia, per favor, senyors i senyores, potser que comencem a despertar i a pensar que l'art és una cosa més que una cosa maca, no? Maca o comercial. Pot ser una altra cosa, també, no? Mm-hmm. I més episodis que hi ha, que no cal que fem aquí una classe. Clar, perquè és el que anava a dir. No és la primera vegada que a Cardedeu hi ha polèmica al voltant d'una intervenció artística, sobretot des de que ets comissària, sí, del Cardedeu Mar Vigent. Sí. Per què passa això? Perquè no només és la gent de Cardedeu, sinó que estem veient que des de l'Ajuntament i el Museu, sí, doncs, han cedit i han, sí, fet cas als veïns, en aquest cas, que demanaven que es retirés la lona i dues setmanes abans el que estava previst es va retirar. Això és el que em fa més greu. O sigui, jo que els veïns diguin tot el que volien és que era divertidíssim. A més, en teníem alguns a favor, alguns en contra, alguns infiltrats per buscar merder, des de la Luz també, no? Ja és això que comenten, que us sembla allò, pam, allò, llançant una mica de llenya, oh! Doncs ja és això, o sigui, jo ja ho sé, no? Però el que em fa greu és que, a veure, d'entrada, a mi em va seleccionar un jurat per unanimitat. Per tant, el que jo faci és el que es va triar, o sigui, no, doncs hauria pogut triar una altra línia, un altre estil, però va ser aquest, no? Jo vaig presentar un projecte amb els quatre artistes de la capella, els del museu, òbviament, no hi ha cap problema perquè són reconeguts i és perfecte. Però aquests quatre, òbviament, no hi havia el seu treball que farien allà, perquè no se sabia, o sigui, ensenyàvem una miqueta els treballs anteriors, la seva trajectòria, el seu estil de treball o maneres de treballar. Però què es demana des de l'art vigent? Hem complert els objectius, perquè diu que s'ha de fer una obra expressa per la capella. No val agafar el que tinc a casa i posar-ho allà perquè no tinc temps, no tinc ganes de fer res. Això no valia, per tant, s'ha de fer un treball previ, no? I a sobre, express. No és fàcil, això. Llavors, clar, va començar la Luz, va començar molt forta. Llavors els altres no podien tampoc quedar, baixar el nivell, sempre dintre de la seva línia, no? I jo sempre he respectat els que ells han dit. Per tant, si la Luz decideix la premissa de treure la pedra i el Raül, la repressió amb el llençol, la idea és seva. Jo no he de manipular aquesta idea, com no han de manipular des del museu tampoc altres possibilitats. No s'entén massa si ja sabien cap on aniria, no, les exposicions, clar, per què es decideix canviar-ho. Sí. A veure, s'ha de confiar, hi ha d'haver confiança. Jo l'he tingut amb ells quatre, pel que sigui. Fins i tot ara estic encantadíssima, perquè a la Lucía acaben de donar el premi, i el premi també és per mi, d'alguna manera, no? Perquè vaig confiar en ella. Que s'entengui o no s'entengui, clar, és que potser no s'explica, i és molt difícil l'art contemporani. A veure, us he de dir que és una parcel·la que no existeix en el món, en la nostra quotidianitat no existeix, a qui li interessa això, no? Però per altra banda és la meva feina a l'institut, jo soc professora fa molts anys, i em dedico a aquesta parcel·la dels anys 60, del segle XX-XXI, jo els explico sobretot això. Perquè tampoc s'explica, si després fan història de l'art acaben amb l'Andy Warhol i s'acabó. I llavors hi ha moltes generacions de gent que desconeixen què és, a menys que vulguin estudiar una cosa concreta, o siguin curiosos, perquè hi ha gent que és molt curiosa i li interessa tot, però hi ha gent que de seguida diu, això ho sap fer el meu fill, això és una merda, bueno, escolta, els meus alumnes també ho pensaven el primer dia, però després quan passa el curs, ostres, diuen, hòstia, ara ho entenc, no? No oblidem que aquest art vigent, Off Bellera, de la capella, jo el subtítulo Off Bellera, i això no és un grup, no és un grup com un equip de gent, sinó que això ja va començar fa molts anys a l'institut, quan la Luz fa 13 anys vam començar el batxillerat artístic i ella va ser de la primera promoció. Jo he triat aquests quatre nois perquè m'han semblat adequats, n'hi ha molts més també que haguessin pogut funcionar, no? I ja va començar allà el treball, o sigui, no ens inventem res, i tornem a aquella qüestió d'això és una poca soltada, això s'ho acaben d'inventar, això han volgut fer una tonteria perquè es parli d'ells, o sigui, no, fa 13 anys que estem fent batxillerat artístic, fa 13 anys que s'està parlant del mateix, s'estan veient moltes exposicions i s'està educant.